Bé, jo ja, per acabar m'agradaria que, esclar, no podem passar per alt, que ell és compatriota de Shakespeare. I no sé, jo sé que vostè és un home d'excel·lents recursos, d'una ànima molt sensible, i pel munt de televidents que estan veient el programa i que tenen el vídeo que està gravant, jo m'agradaria demanar-li un favor. Jo també li porto un regalet, no és exactament com això, però li porto un regalet, no s'ho prengui malament, eh? You're too kind. Oh, ets molt amable. Sembla que he anat a plaça a buscar menuts, però no, espera. Mira, ens agradaria moltíssim... Espera, que no ens faria el to be o el not to be? Porfa, no ens ho faria el seu, no sé. Bé, el no sé, si fa de Rowan Atkinson i si fa de Mr. Bean, el to be or not to be, no sé. All right. All right. I thought this was going to be a nice present. Jo creia que seria un regal, un present bonic, eh? Mira, si vol fer escudella. No sé. Sí, és veritat. Could be a healthy present. Podria ser un present que em podria ser un bon ajut. Okay, right, as Rowan Atkinson, then. Com a Rowan Atkinson, eh? Okay, you ready? Yes, yes. I only know the first two lines. Només sé les dues primeres línies, eh? Sí, I mean, there is a speech about... Entendem prou. 25 lines, but I don't know the rest. Hi ha un diàleg de 25 línies, però només en sé dues. Sí, no, però entendem. Two lines? Sí. I'm not sure he carries a skull. No estic segur si porta... Porta, està segur que porta un cap? Ai, pensava que era del text, això. Pensava que havia començat a fer el text. Perdoni, perdoni. Pensava que havia començat... Ho feia tan bé que pensava que estava en el paper. Jo li faig d'Ofèlia, si vol, no? L'Ofèlia està allà queda. Li faig d'Ofèlia així mirant-lo, no? No. No? No, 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 gràcies, no. Right. As Rowan Atkinson. Com Rowan Atkinson, eh? To be or not to be? That is the question. Està molt bé! Molt bé! Very easy. Very easy though. Thank you. Gràcies. Thank you. Okay, now moltes gràcies. As, bé, ara... Now, as Mr. Bean. Com a yeah. Mr. Bean. Ah, perfecte, molt bé. Under control. Ai, ai, vol que li aguanti la cadira? Ah, no. No, it's right. I'll do it without you. Just a second. No, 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 ho faré jo solet. Okay, camera shouldn't go below the level of the table. Càmera no ha d'anar per sota del nivell de la taula, eh? Okay. Jo li trec. To be or not to be? That is the question. Ha estat antològic i sembla que serà el definitiu. Mira, ara podrà fer de Mr. Bean, que no haurà de parlar, perquè com me l'ha deixat, però si li fa il·lusió se l'emporta. No, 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 aquest home no tornarà a parlar mai més. No, per això... Bé, amics, ens passaríem hores i dies aquí gaudint amb Rowan Atkinson, però malauradament arriba aquella hora que s'ha de dir... Thank you very much and very well, Rowan Atkinson. Thank you. Thank you.